Respirar és cantar amb tota l'ànima i amb tot el ritme del cos. Cadascú ha de cantar, cantar-se a si mateixa, encara que no s'entemi. Cantar fins i tot el que s'ignora, el que fuig, el que encara és lluny, el que potser arribarà. Perquè fins i tot no saber-se és cant. Passaré en net els esborranys d'aquestes músiques senzilles que escolta al llarg del dia, i les que he perdut, i les que no he sentit. Venim de tan enfora i no ens en recordam.